Després de la tradicional missa de Sant Josep, les 4 comissions falleres s'han desplaçat fins a l'Espai Tarazona per a realitzar el trasllat de la Verge del Carmen al seu lloc de partida des de la plaça del País Valencià. A continuació, la falla del Mercat ha disparat l'última mascletada aquesta setmana fallera des del pàrquing del Mercat. Conta'ns una mica, ¿en qué va a consistir esta mascleta? Bueno, va a ser una mascleta tradicional, xicoteta, per la limitació de pes que n'hi ha dins del casc urbà, però constarà d'un principi de caixetes xines, luego ne porta 4 focs i un terratrèmol, que estarà prou bé, i un final que esperem que siga sorpresa. Molt bé, va ser una mascleta, seguir bé, bona. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. De res.
Enguany la mascleta del dia de Sant Josep ha tocat a la demarcació de la Falla del Mercat i menuda mascleta hem tingut, no? Sí, és una mascleta que és la meva mascleta, no te puc dir res, que és molt especial. Ja s'acaben les falles, tot un poquet apenada, però contenta ja que l'he passat molt bé i espero l'any següent. A veure. Ens ha agradat esta mascleta, Anna? Sí, m'ha agradat molt, ha estat molt xula. Què és el que més t'ha agradat de tot? Eh, El final? Has votat en el final? sí, m'ha agradat molt el final. I a Javi, què és el que més li agrada d'esta mascleta? Pues m'agrada tot, les mascletes sempre m'han agradat. Sempre vaig veure amb el meu iaio, Toni, i m'agraden molt. Alfredo, i hem plenat tot el mercat, no cabia ja ni una ànima, s'ha apareixia a la plaça de l'Ajuntament de València. Efectivament, no me faltava pujar al balcó de l'Ajuntament. Tot bé, està molt bé i bueno, com tu deies, pues, marca el final i l'inici, és un dia de final i inici, no? Hem gaudit, hem disfrutat tots molt d'aquestes falles i això tot, no? Disfrutem tot el poble també. Doncs encara ens queda esta nit i el correfoc. Anem a passar-s'ho molt bé encara? Sí, ens anem a passar molt bé. I a més disfrutar molt la nit de la crema. Doncs moltíssimes gràcies i nosaltres vindrem a contar esta nit de la crema. Gràcies, xics.